esteu? Espero que bé, amb l'esperança que aviat podrem fer una vida social normal i que cadascú de nosaltres recuperi els hàbits i costums de cada dia. I avui us proposo jugar amb 4 endevinalles modernes i un parell d'acudits. Espero que els compartiu amb els parents o amics i alhora us serveixin per millorar algun aspecte puntual de la llengua. Trobareu, com sempre, els acudits i la descripció de les endevinalles al butlletí i a la solució al butlletí següent. I com a comiat us llegeixo els 2 acudits. Acudit l'1. Un home va al metge i li diu: «Miri, doctor, vinc perquè em reconegui». El metge se'l mira i li diu: «Doncs miri, ara no hi caic». I el segon, 2 amics es troben i parlen de vacances. «Creu-me, en aquell hotel no hi vagis, és molt car. Pensa que quan hi vaig anar, només de dormir em va costar 1.000 euros cada dia». I l'altre li diu: dormir rai, no em preocupa, a mi no em costa gens ni mica, m'adormo de seguida. Us desitjo que passeu un bon estiu i una abraçada forta de Rosa.